Els d'Arca es mostren preocupats pel considerable increment de pintades a tota la ciutat, un problema que afecta a totes les barriades de Palma, però que és especialment greu al centre històric, perquè està declarat bé d'interès cultural. Cada vegada hi ha més pintades, cada vegada hi ha més poques parets verges en aquesta ciutat, se dibuixa o se traça malament a damunt qualsevol superfície, no es té respecte ni que sigui antiga, moderna, ni que sigui marès. Tot i que venen denunciant aquesta situació des de fa temps, ara inicien la campanya No Pintades Vandàliques per erradicar aquesta pràctica i fer prendre consciència a la societat i administracions. És que l'Ajuntament assumeix la gravetat del problema, perquè nosaltres pensem que fins ara no l'ha assumida ni s'ha assabentat. És a dir, els responsables municipals no són conscients de la gravetat d'aquest problema. No són conscients de que pràcticament no hi ha un metre quadrat lliure de pintada i això és un greu perjudici per el benestar de la ciutadania. Proposen la creació d'un departament dedicat exclusivament a aquest problema amb dotació pressupostària. També consideren que s'han d'esborrar immediatament totes les pintades, tant edificis públics com privats, perquè asseguren és el millor efecte dissuasori. No afavoreix la creació de l'efecte mimètic, és a dir, si aquí hi ha una pintada, és més normal que se faci una altra de vora i que se faci una altra de vora. I de vegades sense una paret i allà més de 30 persones distintes que han firmat. Proposen també que s'estudiï com s'ha combatut aquesta problemàtica a altres ciutats, així com la creació d'espais públics especialment ubicats per a pintar-hi lliurement. Arca ha iniciat una recollida de signatures i una campanya d'anúncia de fotografies a les xarxes socials de persones conegudes o anònimes en cartells reivindicatius. Poder crear estat d'opinió i crear consciència de que tots és un problema que ens afecta a tots i que entre tots l'hem de resoldre. Formen part de la campanya simpatitzants de l'associació, sensibilitzats amb el problema i obren la participació a qui vulgui col·laborar.